Molt bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Estava mirant aquí les recompenses del canal a veure si havia sortit alguna cosa o no, però dic, no, no la tiraré ara per evitar-me que me la tirin. El, el... Un magasero, per evitar que et tapis la Exacte. cara. Mira, et dic, deixa'm començar així, crec que ets la persona amb més bona qualitat d'imatge de les que ha vingut fins ara al Kikiriki, superant el fins ara campió Abraham Orriols. Bé, me n'alegro, més que res pel teu canal. Jo ho celebro, que hi hagi bona qualitat d'imatge a l'altra banda, la veritat. L'important és el contingut, però sempre em Sí, dona aquest punt d'alegria que es vegi bé la càmera del convidat, que no sempre ha de ser la càmera del mòbil posada així en diagonal, ni vertical ni horitzontal, que és un nou format que algun dia descobrirem. Va, deixem-nos d'històries. Anem a parlar del Saga perquè l'1 de desembre, això és divendres de la setmana vinent, o sigui, divendres estaré jo aquí xerrant i vosaltres estareu ja caminant per la Farga de l'Hospitalet. Arrenca el Saga, la segona edició del Saló del Gaming en català. Per qui no ho sàpiga, què és el Saga? a veure, doncs el Saga és un gran esdeveniment que organitzem des de la Plataforma per la Llengua amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya i on el que fem és ajuntar tot l'ecosistema dels videojocs. I quan dic tot l'ecosistema, vull dir doncs, creadors de contingut, vull dir mitjans de comunicació, vull dir estudis de desenvolupament, vull dir centres de formació, ja siguin de grau superiors o d'universitats, hi ajuntem competicions d'esports electrònics i molts videojocs, no? Perquè allà tothom pugui venir a conèixer què es fa en català en aquest ecosistema. Fantàstic. Per tant, si sou fan dels videojocs, el que heu de fer és comprar entrades ja, immediatament, ara mateix, per poder anar al Saga divendres, dissabte, diumenge. Exacte, sí, sí. Faig ja una miqueta de spoiler, o participar al sorteig que farem aquí, entre jo com a persona, com a entitat i el Saga, dues entrades dobles per poder anar a aquest saló al cap de setmana vinent. Un sorteig que farem a Instagram, després explicaré com funciona, però... anava a comprar entrades ara mateix! Compra-les! Compra-les! I si et Sí, toquen, fas allò de regalo dues entrades pel Saga, que algú m'acompanyi, així aneu 4 persones, o 3. exacte, una És, festa més gran. exacte, és millor. No deixeu de comprar entrades pel sorteig, però així aneu més amb gent, que és com s'ha d'anar als jocs. A més, hi haurà entrades disponibles, oi, per comprar taquilla? Sí, sí, sempre se'n podran comprar allà. Les que sí que en queden menys i que aquestes sí que, si volen, s'han d'espavilar, són les de la LAN Party, les de l'Espai LAN, no? Perquè tenim de nou un Espai LAN, ja tenim pràcticament venudes més del 65% de l'aforament i preveiem doncs, que en aquestes 2 setmanes que queden això s'esgoti, no? Perquè qui vol disfrutar de venir allà amb el seu ordinador o la seva videoconsola i jugar durant més de 56 hores i participar als campionats on poden guanyar fins a 2.500 euros en premis, Compte, doncs que espavili. Et volia preguntar, precisament per això, per aquesta LAN Party, és la joia de la corona del Saga? No, no, al final no tenim... Per mi, personalment, la joia de la corona serien els premis Saga, a part de tot l'esdeveniment en si. Perquè en els Premis Saga, al final, el que volem és donar el reconeixement que mereixen aquells estudis que afegeixen el català de manera oficial als seus videojocs. I afegeixo, estudis que no han de per què ser de casa, Exacte. poden ser de tot arreu del món. Com... No? I, de fet, Digues, si us plau. dic, per exemple, aquest any tenim una gran novetat, que és que hi tenim un estudi de videojocs AAA per mòbil, com és Social Point, que ha tret el seu primer videojoc a nivell mundial, Top Troops, en català, no? I pensa que és un videojoc on ens van comentar que per màrqueting hi tenen invertit més de 20 milions de dòlars. Déu-n'hi-do, són una miqueta de diners. Bastants diners. I és això, premis doncs, a reconèixer tota aquesta gent que incorpora el català. Doncs ara parlarem d'aquests premis. Abans, en López Norman diu que la joia de la corona és la pana que li fotré al Roger Baldomà al Super Buden GP2. Cosa que... Ja és una novetat, això és una novetat. Això Hi és haurà una un novetat, també, partit d'exhibició entre jo i en López Norman. Quines ganes de veure... O sigui, ara mateix tinc ganes d'anar-hi, només per veure això. Ho emetreu en directe, es podrà veure per streaming, Segur, es segur podran que en seguir López aquestes coses, Norman ho farà, no ho dubtis.
Celebrem. Anem a parlar d'aquests premis de gaming, perquè has dit una cosa que és molt important, que és que els nominats no necessàriament han de ser catalans, poden ser estudis internacionals. Em, Mhm. Això ajuda a internacionalitzar la llengua, també, i ajuda Sí. d'alguna manera a que altres estudis s'hi fixin i diguin, doncs, potser sí que estaria bé incloure el català en els nostres videojocs, que al final fer una traducció és feina, lògicament, però segurament no implica un desgast immens i enorme. Clar, depèn molt de l'estudi, no? Sobretot en aquests estudis que tenen tants diners sí que et poden dir el que vulguin, perquè evidentment no fan els videojocs només per amor a l'art, sinó que volen guanyar-s'hi la vida. Sí, sí, negoci. Però hi ha videojocs que tenen molt poc text i que és molt fàcil posar-hi 4 línies. Aleshores, una mica qui no ho fa és perquè no vol. I el que volem és motivar-los, no?, perquè vegin doncs, que realment el fet d'incorporar el català doncs, els hi aportarà algun valor. No? I sobretot tenint tants estudis com tenim a Barcelona, sobretot, i a la resta dels països catalans, doncs és important que entenguin el missatge, no?, de que tot el que estem donant en aquests estudis internacionals que s'estableixen aquí, doncs ells, una manera fàcil que tenen de tornar tot el que els hi donem, doncs és incorporant l'idioma de la zona, no?, i és el català. Aprofito per saludar la Sandruki, que acaba de seguir-nos i de dir bon dia. Et volia preguntar si tu, ja sé que no et pots mullar a l'hora de decidir qui vols que guanyi i qui no, però tens especial carinyo per algun dels jocs que participen? Al final, el Saga el munteu persones aficionadíssimes al sector, si no, no tindria cap Sí. sentit. A veure, jo et diré que jo me'ls estimo tots, o sigui, tenen català, per tant, jo me'ls estimo tots. Formo part del jurat i he hagut de jugar-los tots, absolutament tots. Bonic, això també. I ja et dic, si incorporen el català, jo me'ls estimo. No ens mullem, eh? No, no puc. Vale. Jo crec que hi haurà molta gent que sí que tindrà especial apreci al d'èxit perquè hi ha un membre de la comunitat catalana al darrere i que el joc també està bastant bé. De fet, jo el vaig jugar gràcies a l'Slurf, que me'l va regalar perquè em va tocar en el seu canal i encara no li he donat prou les gràcies perquè realment és un joc que l'estic jugant molt a poc, però l'estic gaudint moltíssim, que també està bé gaudir els jocs a poc i no anar a tope. Et volia preguntar, aquest any pràcticament dupliqueu l'espai dels expositors, l'espai que tindreu disponible per fer el Saga. Com va ser l'any passat per haver necessitat créixer tantíssim? Doncs l'any passat va anar molt i molt bé. Pensa que l'any passat vam muntar el saló en 2 mesos. Déu-n'hi-do. Aleshores, aquest any hem tingut un any per muntar-lo. No vol dir això doncs, que realment ho hàgim pogut aprofitar tant com voldríem, però evidentment ho hem pogut planificar molt millor, hem pogut parlar amb la gent per dir-los, escolta, tenim aquest saló, si voleu venir, tot plegat, i això ha fet, evidentment, que molta més gent vulgui venir. No? Aquest any, a més, no només hem augmentat espai, sinó que hem augmentat un dia. Abans només era el cap de setmana, i ara comencem divendres, perquè el divendres el dediquem molt especialment, sobretot a la part del matí i migdia, als centres de formació i als estudiants. O sigui, divendres estarà a petar d'escoles, d'instituts i d'universitaris doncs, que vindran a conèixer una mica doncs, tota l'oferta formativa que hi ha i també doncs, podran participar en tallers i xerrades que els informaran una mica dels seus camins professionals, tallers de comunicació i de creació de contingut i coses que els hi poden ser molt útils de cara a decidir-se pel seu futur dins d'aquesta indústria. No? I, evidentment, doncs, tot sempre utilitzant el català. Heu aconseguit que hi hagi escoles que muntin una excursió al Saga un divendres de desembre. Crec que té moltíssim mèrit i tant de bo la meva escola que has muntat una excursió a un esdeveniment així un divendres de desembre. Només puc dir que l'enhorabona perquè no, de veritat, i també s'obrir les portes del sector i potser donar-lo a conèixer a persones que potser ara mateix no en tenien cap interès previ i el poden trobar gràcies al que feu aquest divendres. Anava a dir-te que potser el dia bo d'anar-hi era el divendres, que hi ha menys gent, però no. Aneu-hi els dies. Exacte, és un dia bo també perquè és el dia que s'entreguen els premis. Llavors, el dia de l'entrega de premis és una festa.
És una festa, o sigui, a la resta de dies tenim les competicions que fan que sigui molta festa, hi haurà presentacions de coses que encara no se saben, no? I que s'anunciaran al saló. M'hauria agradat que deien que el GTA 6 trauria un vídeo anunci aquests inicis de desembre, doncs poder dir al Saga tindreu l'anunci del GTA 6, perquè a més el GTA 6 estarà en català, però ens haurem d'esperar al 7, suposo. I no ho hem pogut aconseguir. Però serà divendres tarda, sobretot, no? Serà un dia maco i la resta de dies, doncs, també perquè, per exemple, tindrem una novetat, que és que hi haurà una gincana, i també un joc que us permetrà gaudir de la fira, doncs, movent-vos per allà amb el mòbil, un joc fet per Adventuric. Així que, bueno, de preguntes, de proves i tot plegat. I aquests jocs us permetran endur-vos cada dia una PlayStation 5, una Xbox Series S i algunes coses més que encara no hem anunciat. O sigui que... I que no desvetllarem ara mateix, i que No respecto. puc. Una altra cosa que tampoc s'ha desvetllat, ja per tancar el bloc dels premis, és que l'Amic dona un premi al millor o la millor creadora de contingut en català sobre videojocs, però no sabem qui hi ha nominat. És correcte això, eh? És així, és un premi nou que l'entrega a la gent d'Amic dins dels Premis Saga. Val? Aleshores, el que ha fet la gent d'Amic és... no és un premi al millor creador de contingut sobre videojocs, sinó que és un premi a un creador o creadora de contingut sobre videojocs i que fa el contingut en català i que el jurat d'Amic ha de decidir doncs, fer-li un reconeixement perquè el contingut que fa té un valor i potser li vol donar un impuls, per exemple, o el que sigui. Però no és el millor creador o creadora de contingut en català sobre videojocs. Queda clar. No hi ha una competició, simplement és que l'Amic decideix fer-li un reconeixement pel motiu que consideri l'Amic. Correcte. Des d'aquí jo recomano a la gent de l'Amic que jo banco l'Slurf com a creador de contingut de videojocs en català. Ja que no sabem qui participa i qui hi ha nominat, jo banco l'Slurf. Però podria guanyar la Katzeri, que per exemple és al xat, perquè és creadora de contingut en videojoc en català, sense anar més lluny. En tenim molts, per aquí, moltes. Això fa que tothom hagi d'anar-hi, perquè si guanyeu hauríeu de ser per allà. Exacte, i això s'entregarà el divendres a les 8 de la tarda. Doncs recomanació que us faig, aneu al Saga el divendres cap a les... Aneu-hi abans, però sigueu per allà divendres cap a les 8 de la tarda, que potser us endueu una sorpresa. M'agrada això de no avisar més, que sigui... Sí, que sigui salvatge. Després potser sí que l'aviseu internament i jo ara m'ho estic patillant, però que sigui salvatge és una cosa que m'agrada, i no saber els nominats doncs també li dona certa màgia. Mira, per aquí pel xat diuen Slurf el millor, Slurf el més guapo. No puc dir el contrari, ja sabeu que aquí es banca molt fort l'Slurf. Et volia preguntar, l'objectiu que teniu aquest any d'assistència és superar la de l'any passat i arribar cap als 5.000 assistents? Exacte, l'any passat ens vam quedar al voltant dels 3.500 assistents en els 3 dies i llavors la idea doncs, és com a mínim arribar a aquests 5.000. Evidentment, com més gent vingui millor, perquè més gent coneixerà l'oferta en tots els àmbits que tenim en català relacionada amb els videojocs i aquesta és la xifra mínima que ens marquem. A més, d'entre les coses que hi haurà al Saga, hi ha una espècie de mentoria per creació de directes, una espècie de mentoria per creació de podcasting. Es poden enregistrar coses al mateix Saga, vull dir que ampliar una miqueta aquests braços per acollir més gent, és a dir, perquè la gent s'animi, sumi i també decideixi crear continguts en relació als videojocs. En català. En català. Clar. No, en català no ho estic dient, però és, perdona, però en català és implícit. És claríssim que és en català. Sí. No, sí que és veritat, l'any passat, per exemple, no? Doncs ens va faltar una mica potenciar, parlava de l'ecosistema, doncs la gent que crea contingut, no? Sí que és cert que, per exemple, vam tenir una carpa de la gent de Creadors TV, teníem en López Norman allà, que tenia la carpa de Jedi Media i ell va estar allà creant contingut, teníem la gent de Game Sports Electronics fent contingut de les seves competicions, però sí que, no, tant amb els Premis Amic com amb el fet d'organitzar tallers i tot plegat, doncs volem també incorporar aquesta part tan important de l'ecosistema per la indústria, sobretot, i també pel públic.
És absolutament meravellós. Volia llegir un comentari de la Nati, que crec que és d'aquests comentaris que agraden als organitzadors. Diu, epa, un moment, la Naibu s'acaba de subscriure i cosa que celebrem. Bon dia, Naibu, què tal, com estàs? Benvinguda al Kikirikik, perdona per tallar-ho així, però estic fent... Com que portes gorra, ara hauria de fer una hack, em sembla. Però no anirem per aquí. Volia llegir un comentari de la Nati que diu, la primera vegada que hi vaig ser, per tant l'any passat, ho vaig passar molt bé, i diu, aquest any estic segura que serà encara millor. Mira, Té raó? diu una cosa, per exemple. Sí, jo crec que sí. Sobretot, l'any passat, al final, vam recollir, no, doncs, totes les propostes que ens feia la gent per millorar la fira, que crec que és una cosa que és superimportant, no? I si bé l'any passat la gent podia jugar als estants i expositors dels estudis, no? Hi havia coses per fer, a part d'observar una mica, doncs la gent es va dir, ostres, hem trobat a faltar més llocs per jugar, no? I per això hem fet doncs, aquestes gincames que deia i aquestes proves. També hi tindrem una zona dedicada exclusivament a videojocs en català, on la gent podrà anar allà, agafar la consola i posar-se a jugar, no? Per tant, donarem a conèixer doncs, molt més producte en català sobre videojocs. I també hi haurà una zona retro. Val? Això ens agrada molt. Clar, i poca gent m'ho pregunta, però jo ho explico, no? Perquè jo, per exemple, hi ha una zona retro saga Saló del Gaming, per què la posaria? Si de retro, el Guillem de Berguedà i poca cosa més en català. Sí? Aleshores, clar, per mi no hi té cabuda dins del saga, però sí que és cert que li hem donat una mica un gir, no? I el que farem doncs, serà incorporar alguns videojocs que han estat traduïts per la gent de Projecte C Trencada, doncs, en mode ROM o com sigui, perquè es vegi que es poden jugar en català, no? I que també es poden gaudir. I sobretot conscienciar de que si volem que d'aquí 30 anys el Saga pugui fer una zona retro i només hi hagi videojocs en català, doncs hem de començar a posar el català ara. I en allà i en altres punts hi tindrem la campanya de signatures de Canvia.cat, no? On demanem a les plataformes de Nintendo, PlayStation i Xbox doncs, que incorporin el català a les seves consoles per fer visible el producte, no, al final. Que si no heu signat ja és una cosa que hauríeu de signar, i si aneu al Saga, cosa que confio que feu, doncs aprofiteu, passeu per l'estant i signeu, perquè estaria molt bé tenir la interfície de les principals videoconsoles en la nostra llengua. Et volia preguntar si heu notat entre Saga i Saga si ha crescut la presència del català en videojocs en aquest darrer any. Molt. Molt. O sigui, mira, primer, a tots els esdeveniments que es fan sobre videojocs hi ha intervencions en català. I no em refereixo a un discurs, sinó a xerrades, a ponències o presència de gent que fa coses en català i és perquè les fa en català. No sé, esdeveniments com el Game Lab, que ha tornat, com l'Indie Dev Day i d'altres, no? Llavors, està clar que el Saga, no, que el que vol simplement és fer aquesta pressió i mostrar el que hi ha, doncs està aconseguint un dels seus objectius. I per altra banda, una de les coses que et deia, que un estudi, un gran estudi com és Social Point, que per qui no ho sàpiga ha estat creat a Barcelona però pertany a Take-Two, sí? Els mateixos que tenen Rockstar, doncs s'hagi decidit de posar el català en els seus videojocs, demostra doncs, que la pressió ben entesa està funcionant. I a més tenim notícies de que d'altres estudis estan treballant perquè això també succeeixi. Per tant, estem molt contents, però no ens cansarem mai fins que no estigui totalment normalitzat. D'alguna manera, algunes empreses han detectat que és un mercat concret el que també s'han d'acostar, és a dir, que si fan videojocs en català creixeran les vendes, vaja, d'alguna manera, perquè hi ha gent que, pel que sigui, ho busca, interès, pel que sigui, per un tema per sobre la llengua, per un tema, busca els videojocs en català, salvant les distàncies, una miqueta com l'estratègia d'algunes editorials que han començat a publicar mangas en català, a republicar mangas que tenien només en castellà en català i han vist com les vendes tornaven a créixer. Sí, al final pot semblar només una cosa, no sé la paraula que has fet servir ara, però també t'ajuda a la immersió, tu jugar un videojoc en la teva llengua, i sobretot en edats, doncs, quan ets més petit, que segurament d'idiomes només en saps un, i per tant és molt més fàcil posar-te a la pell de tota aquella narrativa que té el videojoc. Sí, never forget jugant al Zelda en francès perquè s'assemblava més al català que a l'anglès o l'alemany, però
Veus? Clar, coses que després, problemes mai avances prou perquè què carai hi diu aquí? No No, saps. poc cabró, però és veritat. Nintendo, des d'aquí us demano que poseu el cel de Ocarina of Time en català. Et volia preguntar, ha crescut en aquest any, em comentes la presència del català als Mm. videojocs, però la salut real de la llengua en el sector dels videojocs quina és? A veure, per mi, que porto més de 20 anys treballant en això, jo la veig de manera molt optimista, el canvi que hi està havent, Mhm. que estem veient. Evidentment, no hem de tirar coets i no hem de llançar la tovallola i dir ja hem fet tot el que podíem fer, perquè no. O sigui, l'objectiu del Saga és que els estudis AAA facin els jocs en català. Evidentment, això, si passa, serà gràcies a la quantitat d'estudis independents de gran qualitat, perquè no tots s'acaben els AAA, que estan publicant videojocs en català des d'aquí, alguns que ja ho fan des de fora, i després de la pressió doncs, de la societat, amb coses com doncs, quan tries videojocs, fer-ho de manera conscient en aquest sentit, Mhm. amb grans esdeveniments com el Saga i amb la pressió, evidentment, també de les institucions públiques. Podem comparar-ho amb la campanya que hi va haver farà uns 20 anys aproximadament perquè les interfícies, els telèfons mòbils, que encara no eren ni smartphones, estiguessin en català, que al principi només Siemens la tenia en català, després va passar a Ericsson, si no m'equivoco, i al final ja el va incorporar Nokia, etc etc. És una iniciativa que també va promoure la Plataforma per la Llengua, en aquest cas. Podem comparar aquestes dues iniciatives amb 20 anys de distància l'una rere l'altra? Sí, vindria a ser el mateix. Al final els videojocs són un objecte cultural, un producte cultural, no? que a dia d'avui consumeix la gent a totes les edats. Evidentment no arriba al nivell dels mòbils on tothom té un o dos mòbils, Mhm. no? però sí. I en aquest sentit, doncs, on estem? Doncs a nivell d'empreses, a dia d'avui tenim Steam, que reconeix el català com a idioma i que, per tant, els desenvolupadors poden dir que el videojoc està en català i tu a la botiga pots dir filtra'm pels que estan en català. Mhm. Llavors, si el desenvolupador ho ha posat, que és un altre tema, doncs els pots trobar. Tenim la botiga d'Xbox i la de PlayStation, que a dia d'avui els desenvolupadors també poden posar que estan en català, però això ho has de buscar tu, no pots posar cap filtre ni res, i després tenim a Nintendo, que encara no ha fet res en aquest sentit. Llavors, es tracta, jo crec, d'apretar en aquests tres ara perquè l'incorporin i passi com va passar amb els mòbils, on pràcticament hi ha molt pocs telèfons mòbils que no incorporin el català. Creus que si creix el nombre de videojocs, d'estudis AAA especialment, en català, realment aquest sector de la població de jugadors d'entre 10 i 16 anys el faran servir, el aniran a buscar i que això ajudarà a incrementar la presència de la llengua, o sigui que es normalitzi, que és el que comentàvem abans? Jo crec que sí, però sempre també que vagi acompanyat, mentre no passi això, aquests canvis a les consoles, doncs d'una publicitat extra per dir, ei, recorda que el tens en català, que pots anar al menú d'opcions i canviar l'idioma. I no sé, tenint estudis com Digital Legends, que fa el Call of Duty Mobile, no sé, potser segurament és molt més jugat entre els joves que el Call of Duty d'ordinador o consola. Doncs imagina't, no? Com no hem de poder fer l'anunci de que Call of Duty Mobile incorpora el català, que això ressoni per tot arreu i que a partir d'aquí comencin a passar coses. Ara tinc una pregunta que no està relacionada amb el Saga i anirem a llegir al xat, que hi ha un parell de preguntes. Sapigueu que si voleu preguntar el que sigui, és el moment de fer-ho. Si esteu veient aquest vídeo gravat a YouTube, doncs em sap greu, però no podeu escriure els comentaris i el Roger potser algun dia us contesta, però que si voleu preguntar alguna cosa, ara, els que esteu en directe a Twitch, és el moment. Et volia preguntar, això no té res a veure amb el Saga, però sí amb els videojocs. Quin missatge enviaries a aquells sectors de la societat que demonitzen encara avui els videojocs, que els consideren una cosa negativa i dolenta, sobretot pels adolescents, que és una xacra que encara, una rèmora que encara sembla que anem arrossegant. Doncs jo els diria que al final els videojocs són cultura i que com tot producte, sigui cultural o no, pot ser molt bo o molt dolent, no? I lligat amb això, realment, al final tot depèn de l'ús que se'n faci. I lligat amb això, per exemple, és una de les coses que volem
treballar al Saga, no? I aquest any hi hauran tallers i xerrades per adolescents i per pares enfocats a l'ús responsable dels videojocs, perquè evidentment se'n pot fer un molt mal ús. Jo em puc tirar la vida jugant, no sortir de la meva habitació perquè doncs, allò és el que m'obsessiona. Però això són casos molt concrets, no és una actitud generalitzada. Exacte, és com tot, és com dir, la IA és dolenta? No, la IA no és dolenta, la IA és bona. Ara, depèn de l'ús que en facis. I en el cas dels videojocs passa el mateix. És un producte cultural que dependrà de l'ús que se'n faci, doncs pot convertir-se per una persona en dolent o és una cosa doncs, que et pot fer gaudir, no sé. Són dolentes les pel·lícules violentes? Per mi no, però s'ha de saber qui la veu, s'ha de saber veure i s'ha de saber com s'enfoca i com es pren aquesta pel·lícula i s'ha d'entendre que és una pel·lícula, que és el més important. Exacte. Doncs amb els videojocs passa exactament el mateix. I crec que també amb això s'està fent un canvi a nivell de mitjans, perquè estan veient que no tot és el nen de la katana i el GTA, i com que juga al GTA ha decidit atropellar tothom, no? De fet, és una mica el contrari. Ara salvo distàncies perquè no es tracta d'atropellar ningú, però en López Norman fa molt de temps que... No, fa molt de temps que defensa... Deixa'm explicar, no riguis, no diré el que estàs pensant. Fa molt de temps que defensa que el Sim Racing serà una peça de valor importantíssima en el futur de l'automobilisme, en general. Perquè l'automobilisme, evidentment, té un problema que es diu contaminació i que es diu l'ocupació immensa d'espais, és a dir, que d'alguna manera no és sostenible en el món que ve i el Sim Racing serà important en això. El que vull dir, que condueixis un cotxe a 300 per hora en un videojoc no fa que ho vulguis fer a la vida real. Ja ho estàs fent en un espai. Que juguis al GTA i et vagis carregant gent pel carrer no vol dir que després hagis de ser el nen de la katana. Vull dir que moltes vegades, ara estic fent jo d'entrevistat, s'agafen casos de noticiables que han estat una desgràcia i es generalitzen quan crec que no és el general. Vull dir, sí, al final... de via de sortida, també. Al final, què crida més l'atenció? Dir que un nen que jugava al Final Fantasy va agafar una katana i va matar els seus pares? O dir, no, mira, resulta que aquest videojoc ha ajudat a nens que estaven a l'Hospital Sant Joan de Déu amb temes de càncer infantil i els ajuda a passar-ho millor, aprenen no sé quins conceptes i tot va millor, no? Bé, resulta que en aquesta societat, desgraciadament, venen més les desgràcies i les coses morboses que les coses realment importants, no? I d'això d'en López Norman, deixa'm dir-te que jo crec que ell sí que voldria anar a 300 per hora a la vida real, però el López Norman sap que per fer això el que ha de fer és anar a un circuit que estigui preparat per això. Sí, exacte. I és això el que les persones, això el que ensenyarem a tothom qui vingui al Saga, no? Que pots jugar a videojocs, pots jugar-hi i passar-t'ho molt bé les hores que calguin, però que has de saber dir prou i dir, ja continuaré un altre moment, ja m'ho passaré bé, a la vida tinc altres coses a fer també que són divertides i importants. El missatge importantíssim aquest. Mira, parlant d'en López Norman, ha tirat una pregunta abans que és què es considera retro quan parlàvem d'aquesta secció retro? Diu, com hi hagi una Play 2 em posaré a plorar. Mira, aquest any, si no recordo malament, la PlayStation 3 es passa a considerar retro, és a dir, aquella generació ja és retro. Ara, evidentment, normalment quan parlem de retro pensem més en 8 bits. Doncs en això. Exacte, 8 bits, 32 bits, 64 màxim, no? Amb la Nintendo 64, és a dir, des dels primers ordinadors aquells, els MSX, els Commodore, els Amstrad i tots aquests, no? Passant Master System, Mega Drive, la NES, la Super, no? I, evidentment, agrada molt posar allà màquines de recreatives d'aquelles amb el seu moble, no? Sí. Exacte, màquines arcade. Llavors, ara, hola Sims Valenciana, si estàs veient això, el Sims Deluxe també és retro ja. Sims Deluxe. Sims Deluxe és del 2000. Ja ni el conec. Jo el Sims 1 sí que sé quin és, però... Jo el Sims Deluxe va ser el meu primer Sims. Crec que era una versió una mica extended del Sims 1. És retro això, no? Sí, segur. Si és una extensió del Sims 1, molt retro. De fet, parlant de Sims, una de les competicions que hi haurà a l'Alan és una competició organitzada per Sims Addictes on hi haurà una competició de construcció. Meravellós. De fet,
A mi és el que m'agradava fer als Sims. Jugar després no, però construir cases com un sonat. Doncs vinga, ja saps què has de fer. Ja sé què he de fer. Mira, el Jaipiño té una pregunta que m'ha dit que vol llançar cap al final, o sigui, Jaipiño la pots anar llançant si vols. Aprofitem abans per llegir un comentari que fa l'Ona més per aquí. Diu: els meus fills tenen la sort o la desgràcia que tant jo com la meva parella juguem a videojocs i, per tant, hem anat tenint criteri a l'hora de triar jocs per ells. En canvi, hem vist companys que o tenien via lliure a jugar a qualsevol cosa a qualsevol edat sense límit, o altres que no s'hi podien ni acostar, i tot per desconeixement i falta d'interès per saber què ofereixes als teus fills. Crec que és també un resum del que hem comentat abans. Sí, i passa amb tot, no? O sigui, ara amb el tema de les televisions intel·ligents i els telèfons mòbils veiem, no?, com és molt fàcil dir-li al teu fill: aquí et deixo el mòbil, mira el que vulguis i no m'emprenyis, no? Pues el mateix pot passar amb els videojocs. Tete, juga i no m'atabalis. És un problema, i per això cal educar-los en el consum responsable dels videojocs. I el que diu l'Una més per aquí és important, que és això, considerar entendre que els videojocs són cultura, que es poden pagar amb el bo de cultura que donava el govern espanyol, i que hi ha unes categories i que s'haurien més o menys de respectar. No li pots donar el The Legend of Zelda a un nen de 6 anys perquè no sabrà què carai fer. Més enllà de si és més violent o ho és menys. Mira, en Jaipiño, la pregunta que feia és una pregunta personal, pel que veig. Respon el que consideris tu mateix. Diu: li volia preguntar pel PC de la seva filla, diria que és filla, si va aconseguir la fita i a què juga. A veure, el PC de la meva filla, ella realment els diners no els va invertir en el PC finalment, diria, però jo sí que n'he comprat un, que és amb aquest amb el que estic connectant-me ara aquí mateix. I amb el que tens aquesta qualitat d'imatge. Exacte. Aleshores, ella a què juga? Mira, doncs ella juga molt a Sims. Va tenir una època molt Fortnite, però ja li ha passat. I ara, últimament, m'està dient: pare, ensenya'm algun joc que vull jugar. Perquè li costa molt decidir-se què vol jugar. L'últim que va jugar va ser un que va demanar ja pel seu aniversari. La meva filla, la que juga, té 14 anys i em va demanar un joc que va donar morgue i passen coses paranormals i tot plegat. Evidentment, no és per 14 anys, però és un tema que a ella li agrada molt. Llavors, el que hem fet és jugar-lo junts i anar veient les coses. I al final li va fer tanta por que va dir: no vull jugar-hi més. I aquests són els jocs que més està tocant ara mateix. Sobretot els Sims. Ella agafa, se senta i això que deies tu, Carles, es posa a construir i després se'n cansa i diu: vinga, adéu, ja està. Quants arquitectes i quantes arquitectes hauran sortit de jugar als Sims, Jo no vaig anar per aquest camí, per sort, pel planeta, però segur que n'han sortit molts. I anava a dir, que bonic és que la teva filla et digui: ensenya'm jocs, vull jugar a tu, i que no sigui una cosa rara del seu pare que juga amb l'Xbox i fa coses. El problema és que jo li ensenyo jocs, comença a jugar-los i se'n cansa. Però no passa res, s'ha d'intentar. No, sí. Si fossis un fan de les pel·lícules en blanc i negre, després li posaries coses dels anys 30 i potser faria exactament el mateix. La començaria, 10 minuts i adéu. Sí, doncs això és el que em passa ara mateix. Al final, aficions i fills que no la segueixen ja per triar i remenar. Abans d'acabar, tornem a recuperar el tema del sorteig. Aquesta tarda faré una publicació al meu compte d'Instagram, etiquetant també el Saga, en què, us ho poso complicat aquesta vegada, seguint el Saga, seguint-me a mi i comentant amb qui voleu anar al Saga, entrareu en el sorteig de les 2 entrades dobles. O sigui, sortegem 2 entrades dobles, hi haurà 2 persones que guanyaran, no us n'endureu 4 perquè seria una miqueta loco. I aquest sorteig el farem dijous. Dijous, malgrat el sorteig es fa per Instagram, obrim directe a Twitch, sense en Roger, no l'arrossegaré, estaré jo sol aquí, jo sol, i procediré a fer el sorteig. Però per fer el sorteig necessitaré la vostra ajuda. Així serà totalment aleatori. És el que he decidit i a la gent del Saga li ha semblat bé, per tant, a jugar. I, Roger, si vols afegir alguna cosa més, però... Mira, jo l'únic que afegiria és, a part de que vinguin al Saga, evidentment, que és clau no només que els jocs estiguin en català, sinó que els creadors de contingut juguin els jocs que estan en català i que ho facin posant en l'idioma català, perquè al final la influència que volem tenir també sobre el públic adolescent ve més perquè els seus creadors preferits
parlin en català i juguin en català, que no pas perquè el videojoc en si estigui en català, no? Perquè si el videojoc està en català, però tu el jugues en castellà i qui ho veu així, doncs ell després, quan juga, fa el que veu a la pantalla i, per tant, reproduirà el mateix. Per tant, els creadors són una peça clau pel futur del català i, en aquest cas, els creadors de contingut en videojocs relacionats amb el Saga, doncs també ho són. Jugueu en català, és el missatge, i defenseu que els videojocs són cultura. Roger Baldomà, moltíssimes gràcies per haver vingut al Kikiriki, gràcies per explicar-nos el Saga, per aquesta estona xerrant i per les 2 entrades dobles que sortejarem durant aquesta setmana. Gràcies a tu, Gran Carles. Aneu al Saga, que vagi molt bé, Roger. Merci.